Habían après que en el projecte d'astronomia el planeta Terra tenia molta aigua. Sense aigua no hi ha vida, llavors van fer moltes preguntes. S'estan lavant de moltes aigües diferents, de la font, de la seta, del riu, del mar, de la molla i de riu. Les senyoretes es van fer pensar si totes les aigües són iguals i van voler investigar. Abans de fer l'experiment, tots els nens va fer nostra hipòtesi. Alguns diuen que les aigües són iguals, alguns diuen que no. Per saber-ho, vam preparar tallers per comparar diferents aigües amb els nostres sentits, la vista, l'olfacte i el gust. I vam fer equips de 6 nens, un era el cap de grup. Tots passaven pels tallers on ja havien 3 aigües diferents de l'ampolla, del mar i de l'aixeta. Primer van tastar les aigües diferents i en un gomet i en una gràfica posaven si tenia sabó o no. Al segon taller vam olorar les aigües si tenien olor o no i amb un gomet lo anàvem apuntant. En el tercer taller vam observar si l'aigua tenia color o no. Quan vam acabar es van reunir tots per treure les conclusions. Aprofitant que va ploure, vam voler investigar què passava en abassar l'aigua. Hem anat al pat. Amb un guix hem marcat els vessals i quan havíem vingut al pati havien desaparegut. Un deia que l'aigua s'ha evaporat i s'ha anat als núvols. Les senyoretes els van dir que en el nostre planeta hi ha molta aigua, de 3 maneres, líquida, sòlida i gaseosa. Per experimentar les 3 estats de l'aigua van baixar la cuina del col·le. També van posar aigua en unes ampolles i les vam deixar al congelador de la cuina del col·le. Ja que estava mal la cuina del col·le, vam fer un experiment en el microones. En un recipient va posar aigua salada i un per 8 al mig lo van tapar amb plàstic i gel per desfredar. L'aigua salada s'ha evaporat i a dins del pot havia aigua que no tenia sabó. Amb aquest experiment hem entès el cicle de l'aigua. El sol escalfava, l'aigua s'evaporava, formava núvols i quan fa fred, plou, baixa les muntanyes, formen rius i torna al mar. També va comprovar que l'aigua quan se congela creix. En les nostres ampolles que havien deixat al congelador de la cuina del col·le. Durant aquest projecte hem descobert que l'aigua és molt important per la vida.